recorden que vas tenir la nova. Han passat anys, molts anys. Han passat moltes coses. De sobte, encara crec que aquell vent de la boca, i la dolència terra entre braços i vestos. No comprenen l'amor com un costum amable, com un costum pacífic de compliments i merdes. Desperta de sobte en un vent huracat i ens toca el terra els dos. S'aixuca i s'empeny. Jo desitjava moltes un amor educat i en marxa automatismos, negligent pesant al muscle i després el tresor d'una orella. El nostre amor és un amor brusc i salvatge i tenim l'ignorància amarga de la terra, de l'arbre del pols entre mesos i abans. Què vol que hi faci? Elemental, ja ho sé. Ignorem els retards i ignorem moltes coses. Les estances de riba i les ribes de negre. Després, topats en terra de qualsevol manera, comprenem que som bàrbars i que això no deu ser, que no es té l'edat i tot això i allò.